Més d'una cinquantena de persones s'han concentrat aquest divendres a la tarda davant el mural independentista de l'entrada de Cardedeu, amb una pancarta on s'hi podia llegir Cardedeu antifeixista. Hi han anat com a resposta a la convocatòria que havia aparegut a Facebook fa uns dies, amb l'objectiu de pintar la bandera espanyola a sobre de la independentista. Després del ressò que va tenir, la persona que presumptament l'havia convocat va dir que li havien suplantat la identitat. Tot i que aquest esdeveniment es va com mig desconvocar i la persona se'n va desentendre, hem pensat que havíem de venir per mostrar el rebuig davant de possible gent que pensés que encara estava a l'esdeveniment i que havien de venir aquí a pintar la bandera espanyola. Doncs hem cregut que havíem de dir que no, que havíem de mostrar aquest rebuig. La convocatòria, que no ha sorgit de cap entitat ni grup polític, s'ha fet a través de canals informals, segons els assistents, per tal de no fer més ressò i magnificar-ho. Alguns dels cotxes que passaven per la carretera feien sonar el clàxon en senyal de suport. Justament va ser aquesta paret, que fa molts anys que llueix pintades reivindicatives, la que l'Ajuntament va pintar de gris aquest estiu. Pocs dies després, centenars de veïns del poble van pintar-hi de nou l'estelada. Divendres a la tarda, els ciutadans han marxat sense que hagués aparegut ningú amb intenció de pintar la bandera espanyola. Sí.